Necessitem fer polítiques per alimentar a tota la població i hi ha dos grans problemes. Hi ha gent que té una mancança d'aliments en les ciutats també d'una manera important i hem de treballar per a eliminar la fam que és una idea fonamental, però a la vegada apareix un altre problema que cada vegada és més important. Hi ha molta gent que s'alimenta inadequadament, que pateix problemes d'obesitat, que consumeix un excés de sucre, que consumeix un excés de greixos, que es dedica al fast food, que s'oblida que hi ha llegums, que hi ha verdures, que hi ha fruites, i que això ocasiona una sèrie de problemes en aquests moments sanitaris.